Com cada dimarts, fins que no se solucioni el conflicte, els treballadors de cuina i cafeteria de l'Hospital Can Misses es concentren per reclamar que l'empresa Sears Food els pagui el que els deu, uns 1.000 euros de mitjana per treballador. Nos daban un finiquito la empresa saliente, que es Sears Food, entonces no incluían las vacaciones ni las horas extras, entonces nos decidimos que no firmábamos, no estábamos conforme, con lo cual también es que nos lo daban en una tablet. O sea, no lo daban en papel. Hi ha una trentena de treballadors afectats. L'empresa Sears Food no garanteix el pagament, però sí que ha dit als sindicats que podran revisar les liquidacions si tenen l'autorització dels treballadors, unes signatures que ja han recollit. Els sindicats van denunciar la situació a Inspecció de Treball fa més d'un mes. Nosaltres també que ens queixem per això, perquè Inspecció no s'està movent. Hi ha diversos contactes amb frau de llei que s'haurien de revisar. Pel servei de cuina i cafeteria de l'Hospital Can Misses han passat ja 5 empreses en només 4 anys. L'àrea de salut encara té obert un expedient sancionador a la concessionària de l'hospital per donar menjar caducat, precisament quan el servei el donava aquesta empresa, Sears Food.